Música, guitarra, bou i harmònica de Maria del Mar Palleres, amb de Mar. Gràcies, benvinguda. Tu. Què tal? Bé, bé. Bé, nervis? Un poquet. Un poquet. No serà per nosaltres, però no serà per nosaltres. Bé, aquesta és la teva primera cançó del que serà el teu proper disc, Better Life, no? Que gravaràs sota el celler de Blau i que estàs gravant, o has gravat, no sé, a Tramuntana Estudis, amb el productor Jaume Gelabert, no? Sí, sí. Aquesta és la primera cançó, com es deia? Better Life. Better Life, és la que dona títol en el disc, Sí. no? Quantes cançons? 8. 8. I els vas gravant i presentant, perquè avui treus una altra cançó, després en parlarem i l'escoltarem, o ja les tenies gravades i vas mullant, com va Sí, ja els tenim gravades des de l'estiu passat, de fet. I ara sí que anem traient single per single. Sí? I quina resposta? T'ho dic perquè l'altre dia, ahir mateix, parlava amb un companyero que està per aquí, no? de que, bueno, que la gent s'ha acostumat molt en això i jo què sé, les expectatives, si ets els Rollins, pues sí que són grosses, però si ets una cantant que coneix molt poca gent, pues les expectatives igual són menors, no? Que el seu és anar fent més actuacions i a lo millor menys xarxes. Clar, no sé. sí, ha de ser com un pack, realment. Un pack. Perquè sí que va bé, no?, treure el single així individual, perquè li dones com més importància, no? Més que treure el disc així sense ara mateix, que potser encara no té molt de públic, pues anar traient cançons i la gent diu, mira, una cançó nova, saps? I va escoltar aquesta cançó. I en aquest sentit va bé. Tu estàs a Marratxí o te mous pel món i vas i vens o què fas? Bueno, sí, realment estic a Vic, perquè estudio allà. I... Què estudies? Psicologia. Sí. I per Creus vacances... que te servirà per la música, la psicologia? Sí, algo sí, no? Sí? Sí. I vas i vens? Això. Sí, vaig i venc, realment. I per allà també te coneixen? O comencen a conèixer-te? Comencen. Sí. Bueno, la teva és una mescla explosiva, no? De mallorquina, brasilenya... Sí. No? Això també te facilita, no? Obrir portes amb el sentit aquest de, bueno, l'exotisme, no? Sí, per dir-ho de qualque manera. Exacte, t'anava a dir això. Sí. Que en part, pues, això de l'exòtica i tal, pues, ajuda. Ajuda. Sí. No? I com t'està anant? És a dir, aquest estiu ja estàs tenint actuacions o no? Encara no. Estem assajant... No perquè no t'interessa o no perquè no hi ha oportunitats? Les dues coses així com mesclades, perquè ara el que ens interessa, bueno, jo com a artista i els que estan darrere, pues, és tocar en banda. I clar, per tocar en banda pues, hem d'assajar a tope. Clar. I sí que estan previstos ja concerts a partir de setembre. I això, per ara potser en faré qualcun així amb acústic i tal, però bueno, ja veurem. Perquè tocar en banda ara també, clar, és molt més complicat. No? Sí. T'ha servit a tu per qualque cosa, aquest paron, o no? Bueno, sí, per mentalitzar-me l'hora de sortir, saps? Sí. Sí, vinga. Està com un sortir de sou, no? Sí. Del segon tema, del Forgive aquest, també has tret un vídeo? Sí, sortirà dimecres. El vídeo sortirà dimecres. Tu, escolta això. Primer la cançó, després el vídeo, una altra cançó, després el vídeo. Molt llarg, no? Sí, poquet, però... Fins al desembre no veurem res, o què? Quan sortirà, has dit, el disc? No hi ha data exacta. No hi ha data exacta? No. Però sí, està previst finals d'any, segur. Sí? Per qui ho manegen, això? El productor? Blau? Qui ho maneja? Sí, Blau, jo. En Sancho? Amb qui? A què? Qui ho maneja de Blau? Qui te diu les coses? Bueno, Nanita i el Miquel Àngel. I el Miquel Àngel. Sí. Els jefes. Què fas? En saben molt. En saben molt. No? Sí. I els teus companys? Bueno. Què te diuen de la teva música? Bueno, ara que són... Ara hi ha festes a Marratxí, cada dijous hi ha actuacions i també hi ha moltes coses, no sé, hi ha hagut Sant Marçal. No te podrien haver fallit, no? Sí.
Però no? que, clar, primer hem d'assetjar un poquet, perquè si no... Però si ho fas la que mar no de, si ho surti fas jo. la mar de bé. Quant de temps fa que te dediques? Des dels 17 anys. Des de 17 anys. I en tens? 25. Bueno, em faré 25 aquest setembre. Molt bé. I com te va sorgir el tema de fer música? Bueno, jo des de petit he fet música i supos que en els 17 anys, pues, a l'hora de començar-me a expressar més, pues, vaig com trobar la guitarra i vaig veure que me sentia molt còmoda, no? Expressant-me d'aquesta manera. I de què parlen les teves cançons? Pues, normalment són de coses, emocions, pensaments que m'han anat passant i la meva manera de gestionar-me o de superar inclús o de sentir l'alegria que pugui ser l'amor, per exemple, pues, és a través de la música. I mira, surten cançons. Va sortint cançons. Sí. Bueno, doncs si t'apareix, anem a escoltar la teva darrera cançó, que és llançament avui, que tothom podrà ja escoltar no només aquí, sinó també a través de totes les xarxes, no? Spotify, Google Play d'aquests, o Google Music, iTunes, de tot, no? Quin món, no? Al final no saps... Hi ha moltes coses. Sí, no? I a partir de dimecres podrem veure el videoclip. Sí. On l'has fet? Si mos pots avançar qualque cosa? L'he gravat amb en Rubén Capilla. Ah, mira, sí. Que bé. I bueno, sortirà aquest dimecres. També ha sigut gràcies a Natura Cavall, perquè mos van deixar un cavall. Un spoiler aquí. L'important és la música. Sí. I bueno, ja està. I va ser aquesta cançó és en col·laboració amb un anglès, sí? amb Kousa. Kousa? I també pues, ha col·laborat amb aquesta cançó. Pues, si t'apareix, anem a escoltar-la, no? A veure